Bona tarda a tothom. Avui tanquem el cicle de debats dels 5 cèntims. Molt contents per l'assistència del públic de tots aquests dies i avui també. I el debat que proposem avui és diferent dels 3 anteriors que hem fet, perquè avui no hem portat gent a parlar d'altra gent, sinó que hem portat 4 professionals de l'audiovisual que també es mouen a Banyoles, de camps diferents entre ells, de perfils diferents entre ells, i que ens agradava la idea de portar-los a tots 4 perquè compartissin amb vosaltres i entre ells la seva experiència, la seva manera de treballar, la seva manera de veure l'art de l'audiovisual i del cinema, i crec que pot ser interessant el diàleg que es pot produir entre tots. Ja els coneixeu, són en Juli Suárez, en Miquel Casadevall, en Xavi Pérez i en Francesc Font. Doncs bé, com que avui no passarem cap vídeo previ ni res, podem entrar en matèria i començar. Bones, benvinguts tots. Teniu un micro per cada un aquí i no sé, m'agradaria que potser que així en ordre que esteu expliquéssiu una mica cada un la vostra feina en l'audiovisual, quin és, què esteu fent actualment i com veieu la situació de l'audiovisual del cinema en referència al que esteu fent vosaltres. Qui vol començar? Juli? Jo mateix? Bueno, pues, jo em dedico principalment al documentalisme, a fer documentals de caràcter social o tocant sempre temes de drets humans o drets socials, un cinema d'autor, cinema senzill, i bé, diguem que també ara en aquests moments estic fent els passes de premsa de l'última pel·lícula que he fet. Demà me'n vaig a Madrid, que és l'últim passe de premsa que em queda ja per fer, perquè la premsa faci una mica de soroll abans de l'estrena, que serà el mes de maig. I bé, diguem-ne, estic també treballant una altra producció d'un altre documental que és dirigit per una altra persona i preparant un curtmetratge de ficció, diguem, tocant diverses coses, no? Diguem que en activitat a tope. I com veig jo el sistema del cinema, deies la pregunta actual? Bueno, des de la part que toquem nosaltres, bueno, el cinema d'autor, com sempre, jo sempre dic que és el cinema petit, no? El cinema que costa més de que hi vagi el públic a les sales de cinema. No és un cinema res comercial, és una mirada més personal, una mirada més, més personal d'autor, del creador, a través d'uns personatges. I en el meu cas, que és un cinema molt més senzill, que a mi m'agraden molt les històries senzilles de gent que si no les agafo jo, potser doncs no tindrien una pel·lícula documental, però que darrere d'elles sí que hi ha una història a explicar, una història humana, i sempre molt propera al públic que pot visionar aquestes pel·lícules. Però és un cinema que costa treure endavant i costa portar al públic. Molt bé, ja entrarem més en això. Miquel Casadevall, més conegut com Kelfo. Jo, és una cosa que és molt de Banyoles, això, que tu, ningú li diuen pel nom. Ell és en Kelfo, l'altre és en Mati, jo a vegades em despisto molt. En Kelfo és el tècnic que ens ha gravat els vídeos de les trobades que hem fet fins ara, i avui, en lloc de ser allà dalt gravant, és aquí. I segurament ell preferiria estar allà dalt. Però crec que s'acabarà sentint còmode també aquí parlant una mica de tot. I si... Home, si vols... No canviem. Els protagonistes de la cadira. Abans li comentava que mirant el seu currículum de treballs que ha fet, semblava com que agafava el fet de dedicar-se a l'audiovisual com una excusa per veure món o per recórrer... Has recorregut la tira de països de diferents continents, oi? Sí, bueno, anar amb una càmera et facilita també anar a llocs que no podries anar sense càmera, no? A vegades també t'ho impedeix, però moltes vegades et facilita molt més, no? I sí, poder una excusa, dic, me'n vaig amb la càmera i després ho faig alguna cosa i així no me'n vaig de vacances, vaig a fer alguna cosa. Bueno, era l'excusa, bàsicament, però anava de vacances. A vegades portaves a la càmera, però tampoc... bueno, volia anar a fer calés, això tampoc vaig aconseguir-ho, però intentar-ho vaig, no?
vaig començar a ser reporter de guerra, no em va sortir, bueno, va sortir bé. Quan vas a vendre-ho sempre et diuen, d'on vens? D'allà? Ui, és molt lluny això. O et diuen, hi ha sang? No, doncs si no hi ha sang no hi ha calés. Després et fan canviar les perspectives i els últims que vaig fer són carnavals, que però menys, i no, si realment no t'ho passes més bé. Però has estat com reporter de guerra, has estat en zones en conflicte. De conflictes, sí. Bueno, això no és anar de vacances, eh? No, però són experiències molt bones. Bueno, sí, a dintre lo dolent és bo, però a més sempre en conflictes molt determinats. Hi havia uns aquí i els altres aquí, no era una barreja com a Iugoslàvia, no? Perquè després, quan vas per lliure, sol, sense cap mitjà de comunicació que donin contactes o així, tu vas anar, arribes allà i vas preguntant, per anar aquí? I aquests qui són? No, has d'anar cap allà, que allà hi ha els altres, aquí no hi vagis. I ho vas fent així i després, quan et veuen, normalment vas amb els que no són governants, els rebels sempre, i aquests sempre tracten més bé, no? Perquè necessiten difondre els seus, el que estan fent, o com està el conflicte i com està, i sempre tracten més bé. I normalment es pensen que ets algú important, normalment més són països que ets blanc i tal, i altres no són tant, i veuen com, ah, és important, una televisió, encara que no sàpiguen qui és, no? Dic, no soc freelance, ah, la televisió freelance, bueno, sí, això. I tal, veus. Ah, no, és perquè m'ho faci, anar a aquests llocs allà també, vas una mica collonit o el que sigui, però és explicar-ho molt més fàcil. Molt bé. En Xavi, això ja, si heu vingut els dies anteriors, ja m'heu sentit parlar d'ell i de com jo defensava la seva presència en aquest debat, perquè per mi era una mica el personatge que lligava una mica tots els altres, també perquè sembla que a Banyoles i fora de Banyoles, quan necessites alguna cosa de postproducció, de muntatge, etc., la persona clau i de referència és en Xavi Pérez. I no només això, sinó que fa poc, amb la mateixa marca, From Zero, heu muntat una distribuïdora per distribuir també pel·lícules de llargmetratge de diferents realitzadors, no? entre els quals hi ha també en Juli. No? Explica una mica com és això, perquè al principi també et dedicaves a la distribució de curtmetratges, principalment, no? Bueno, jo més que la distribució havia muntat un festival de curtmetratges aquí a Banyoles. Passàvem curtmetratges, perquè bueno, de fet som d'una generació, almenys jo, que ens va enganxar una mica tota aquesta part tecnològica, no? Començar-hi el ChatGPT, no? de la intel·ligència artificial, ens va enganxar, diguéssim, al cinema digital. Jo encara vaig estudiar amb els aparells aquests de moure les cintes amunt i avall i muntàvem així, encara amb cinta. I just quan vaig deixar d'estudiar, que bueno, ens vam poder comprar un ordinador i ja poder introduir les primeres imatges de vídeo a l'ordinador. Això ja era... Que poder aquest nexe d'unió que deies amb aquests realitzadors, que també faig el postproducció de l'Albert, o en Cristó Ferrarier, o amb altres directors. Ara estic fent el color d'una pel·lícula amb Pedro Aguilera, que és de Madrid. I va ser gràcies a això, diguéssim, des d'aquests inicis, tenir aquesta tecnologia i veure que es podia fer el que veies a les televisions, als cinemes... No? I sí que va haver-hi com un break, que era l'època, recordo en Francesc inclús, que era Dogma, no? Les Bontrier, que havia robat amb càmeres, de mini DV, que eren les càmeres que teníem nosaltres, que filmàvem, no? A part de les de Super 8 que sempre hem fet, no? I dic, hòstia, aquest tio han robat amb les càmeres que tenim i està al cine, saps? I, bueno, i d'aquí venen experiències inclús d'inflar cinema, que inclús ja ho havíem fet, inclús a la mateixa època, jo encara havia rodat amb 35, havia fet mira, el making of i havia muntat en Jaume Balaguer, el curtmetratge que ha sigut el va muntar aquí a Girona amb nosaltres. Vull dir que, i ja era cinema allò, era tall encara pur i dur amb automàtic. No? I, bueno, i l'avantatge sempre sent des de l'estudi, aquest nexe d'unió, com ara amb la distribució, era que sempre es pogués fer des d'aquí, des d'on tens l'estudi, des d'on vius, estar al nivell, diguéssim, al top, diguéssim, de la indústria, no? I, bueno, i gràcies al programari, cada cop, ordinadors, doncs, sempre hi hem pogut estar i, bueno, i la mostra és aquesta, no? Que hi ha directors, vull dir, llavors, que des de l'estudi hem pogut fer la postproducció, el color, alguns el muntatge, de ben, i amb tots els requisits que tocaven, diguéssim. Molt bé. En Francesc Font, haig de dir que quan el vaig conèixer, es deia Andreu Font,
perquè era el nom amb què signava els curtmetratges de ficció que li vaig veure jo en aquella època, estic parlant de fa potser 20 anys, els inicis del cinema Truffaut. I després ens vam com perdre la pista, vaig tornar a veure que continuava fent coses i era Francesc Font. Després em vaig adonar que es deia Francesc Font Andreu i que feia com aquest joc de la denominació depenent del treball que estava fent. No? En Francesc és professor de l'ERAM i està molt ficat en temes de, no només de cinema per projectar i que els espectadors el rebin de manera, diguem, entre cometes, passiva, sinó també fer treballs interactius tot plegat, no? Un dels quals serà el que es projectarà també aquí en el marc d'aquest cicle. Explica'ns una mica com és aquest treball, Francesc. Sí, bona nit, se sent bé? Bé, jo no em considero tant un documentalista, treballo al documental, però ja el títol documental d'assaig, per diferenciar-ho, i d'una manera sóc bastant refractari tot el que és mediàtic i tot el que és la indústria cultural. I una mica ara m'ha recordat que inclús signava amb un nom que despistés perquè feia aquells treballs de recerca de llenguatge. El Dani Rujak, jo mateix, modificava la identitat per preservar el que... A mi em deixa més l'activitat artística com a recerca de sentit de la vida. No? I llavors podríem discutir, però 5 cèntims no dona massa espai per ampliar-ho. Però sí que m'interessa molt l'aspecte de creació. I molt també l'aspecte, la paraula local. Jo tot el que enregistro, jo tinc un arbre, una noguera al pati, i té un eix que per mi no registro res que estigui més enllà de 40 quilòmetres d'aquesta noguera. És a dir, més local no pot ser. Per tant, perquè penso que hi ha moltíssims universos i dimensions de la realitat quotidiana que es poden explorar amb un parant a l'esguard, intentant esbrinar petites veritats. No? I aquest per mi és un llenguatge d'aquesta exploració. Doncs clar, un tema que podríem posar entre parèntesis és art o cinema i societat. Per tant, aquí ja n'hi hauria un tema de discutir important, també. No? És a dir, quina posició agafes. Quan parlàvem amb en Xavi, hem fet fotoquímic, revelar en químic, i ens interessava el llenguatge. No tant encara per falta d'experiència que era el contingut, encara que ja l'incorporàvem alguns components argumentals o narratius. No? Per tant, hem fet aquesta recerca de llenguatge perquè la forma és molt important. I jo encara estic treballant amb la forma. Això no treu que m'interessi també els significats que puguin generar la forma. Perquè té alguna cosa a veure, quan parlem d'art, d'una certa ritualitat de com treballes la matèria i com la matèria es manifesta i et revela determinats components. No? L'altre dia parlaven que, en el cas de l'Albert i tal, estaven parlant de recerca de bellesa. A mi m'interessa més la veritat, més que la bellesa. I dir-ho així pot sonar una mica fort, no? Perquè també som molt postmodern i no hi ha una gran veritat per ensenyar ni mostrar. Quan dic veritat, i perquè no es malinterpreti, puc posar un petit exemple que ens ajudarà a entendre la diferència quan estàs cercant veritat i no aparença de bellesa. Aquí, al passadís que porta a la plaça Perpinyà, hi havia una floristeria, i un dia estava guaitant les flors i unes vegetals, i tres dones grans d'uns 70 anys estaven parlant d'unes orquídies. I tenien tot un diàleg molt interessant sobre els pistils, els colors, la forma... I hi va haver una de les tres que va entrar amb una certa dissensió. Alguna intuïció li va fer portar que... I se li va córrer anar més enllà de l'aparador i tocar les orquídies. I va fer una expressió i totes les tres van donar un pas enrere. Les orquídies eren de paper. Clar, quan parlem de veritat, busquem la versemblança. Bellesa sí que la tenia, però no era veritat. Clar, anar a lo subjacent de l'aparença de les coses és el que a mi m'interessa i, per tant, el llenguatge m'ajuda a descobrir aquestes petites veritats. I no me n'enfio de la bellesa aparent. Per tant, jo el que cerco és tot aquest univers des d'una dimensió, per ser fidels a l'enunciat, creació.
que per mi és una paraula més important que Déu. I menys que mare o pare o natura, per posar-ho, ara que veig aquest anunciat. Per tant, podríem parlar més endavant sobre aquesta evolució de quins recursos de forma o d'argumentaris descobreixes en el procés de treball. A la teva pregunta, ara estic fent un quart documental llargmetratge, documental d'assaig, perquè en realitat també podríem parlar de representació, realitat, etc., per distorsionar què és l'aparença d'aquestes coses. I en paral·lel sempre l'acompanyo d'un projecte interactiu. En aquest cas, l'anterior té aquest quadern autotèlic, que és una reflexió formal que neix a la pel·lícula del llargmetratge, però després faig un curtmetratge que està fora de la pel·lícula, per continuar aquesta mirada o reflexió sobre aquest món. Per tant, treballo amb textos, a vegades broten elements filosòfics, i més endavant podria explicar una mica com he fet servir aquest procés de construcció de l'obra. Mira, justament el que ha dit el Francesc és molt interessant, això d'aquests 40 quilòmetres, no? que em sembla una gran metàfora també del fet de poder treballar des de casa. És a dir, aquesta idea de que tots sou d'un lloc. Abans el Xavier fent referència al fet de poder muntar des d'aquí coses que venen de fora. No sé com, si això té a veure amb la tècnica, és a dir, la tècnica ha evolucionat molt. Abans parlàvem del canvi del cel·luloide al digital. Això ha posat més fàcil la feina, però també ha proliferat els cineastes. Qui més qui menys té una càmera més digna pot dirigir alguna cosa, no? Vosaltres, que sou professionals de llarg recorregut, us volia preguntar com us relacionau amb el vostre entorn, és a dir, la comarca, Banyoles, com afecta la vostra feina i al mateix temps com heu integrat aquesta evolució tècnica de la vostra feina, si us ha ajudat o ha anat en detriment del que preteneu fer. Abans feies referència al cinema d'autor, és veritat que ara hi ha més autors gràcies a això, però també és veritat que hi ha més competència per arribar al públic, no? Llavors, vull preguntar com això, quin és el vostre vincle amb el vostre entorn immediat, no? El fil d'aquesta imatge tan maca que ha fet ell, no? Dels 40 quilòmetres, que no filma més enllà d'aquests 40 quilòmetres. Bueno, sí, és una realitat de que quan va arribar l'era digital, pues, va ser tot un canvi tecnològic que va permetre que molta gent que no podia abans fer cinema per les particularitats del cel·luloide i de les complicitats, de lo complicat que era econòmicament entrar-hi en aquest tema, doncs permet a molta gent començar a crear, a fer peces audiovisuals i a ficar-se en el món aquest audiovisual, no? La relació nostra aquí a Banyoles amb l'entorn, bueno, jo sempre he dit que aquest entorn és un entorn molt poètic i que dona ja de si, doncs, previst per poder tenir una creació, a ser creatiu. Diguem, realment a mi, quan estic en el procés de creació, tant si és guió com d'una idea, desenvolupament d'una idea, a mi m'agrada molt caminar, i caminant és com rulo una mica, no? Pues vinga, a donar voltes a l'estany com un boig fins que surten les idees i surten tot el que ha de sortir, no? Però és això, clar, és un entorn que tenim aquí per poder caminar, per poder pensar, per poder analitzar i fins i tot per poder rodar i filmar, per què no, no? I crear històries aquí. Jo crec que podem fer històries de moltes tipologies. Però sí, clar, jo almenys tinc una relació molt estreta amb la ciutat. Bueno, jo penso que aquí, sempre hi soc a temps perquè està aquí al costat, ell té 40 quilòmetres de la vora i jo faig a partir de 40 quilòmetres. Ho comenteu perfectament. Sí, cadascú el seu. Jo vaig començar amb una càmera que pesava 9 quilos i un 3 peus filmant, i les últimes coses que he filmat, una que podreu veure dijous que ve, ho vaig fer amb un iPhone. Les últimes coses que he filmat, bueno, ara estic filmant càmeres també com aquella, però amb moltes coses que he fet a fora ho faig amb un iPhone 4K i si mires bé la gent no es nota. I tens més facilitat, bueno, és diferent, no? Però ja no vas amb 9 quilos, sinó vas amb 100 grams. És la diferència. Bueno, i l'altra diferència és que te'n vas a qualsevol país, arribes allà, tu vas a filmar o no, vas a passeig, i trobes, no sé, 500 persones que estan fent documentals. Abans anaves i n'hi havia una, o dues, o bueno, jo i una altra, i prou, no? Però ara vas a qualsevol país i tothom està fent documental, amb el seu mòbil, amb la seva càmera reflex, o aquelles, bueno, de fotos que graven, tots allà, oh, estic fent un documental d'això, i a més, arriben, si estan una setmana, i en una setmana vam fer un documental, i això, bueno, tampoc ho veig gaire clar, no? Però és allò, fer-ho per penjar-ho i dir, ui, he fet això, he estat aquí, he parlat amb aquest tio, que no sé què, i funciona molt així ara, eh? Vull dir,
un mòbil, un documental. Tothom té mòbil, tothom fa documentals, tothom va ser a Instagram, penjant un not, històries d'aquestes i bones... que va bé, sí, perquè hi ha molta més diversitat, i veus moltes coses que abans no podies veure, però també hi ha menys qualitat. És el que vaig veient, no?, amb tot això. A mi, per mi ja m'afecta poc, perquè amb els anys que tinc ja se'm fot bastant tot. És com sorprenent que amb un mòbil puguis fer ara vídeo 4K amb una qualitat d'imatge que li dona 30 patades, per dir d'alguna manera, amb els mini-DVs que feien Lars von Trier en l'època del Dogma. O fins i tot amb David Lynch a Inland Empire, que el va fer amb una càmera de mini-DV, també. La textura aquella d'aquella imatge... Sí, però és que amb un mòbil també hi pots posar-hi òptiques, hi pots posar-hi micros, hi pots adaptar-hi coses, no? Però jo he anat amb un mòbil, sense els òptiques, amb un micro, i a fer entrevistes i filmes, i ho fas amb un tres peus, i queda perfecte. I tu mires... Sí, en Xavi notarà la diferència, però la majoria de la gent no. Com que en Xavi ja farà la postproducció, ja se n'encarregarà que no es noti tant. Deixa-m'ho com si ho hagués filmat, això, amb una reflex o alguna cosa així. De fet, els mòbils, jo he robat el mòbil també, tenen molta postproducció. Si no es nota molt aquesta imatge tan nítida que tenen, d'ultraenfoc, no? Que semblen com videojocs, no? Com aquestes teles modernes, no? I tenen molta postproducció. Però vaja, tornar-lo de Banyoles, jo recordo inclús anar a Barcelona més jove, no? Donaves la targeta i l'estudi posava Banyoles, i dius, hòstia, Banyoles, què fots? I era curiós, això, sempre sorprenia, no? Diu, però si tenim adaptats. També va coincidir una època que hi havia tota aquella activitat musical, no? Quan teníem 18, 20, 17, 20 i pico, no? Que jo recordo compartir local amb els Fang, hi havia els Kids més avall, bueno, coincidia una mica tot, no? Videoclips, el Super 8, començar a rodar coses, no? Així és de... amb ells, amb molta gent, sobretot del món de la música. I... hòstia, no sé què... no sé què volia anar-se a dir... Sí, no, deia això de... ah, de Banyoles, dic. Però vull dir que no et dona l'entorn, és que tens poca... deia ell, no?, això de passejar i de fer idees, que gastes poca energia amb estrès, diguéssim, aquí. Clar, i donat això, vull dir, sí que va ser important, com ja hem repetit, no?, aquest món tecnològic, perquè sense això sí que realment no tens les eines. Sí que teníem Super 8 i encara avui el Super 8, o el 16 mil·límetres, o el 35, l'hem de portar a remolar igualment i torna amb digital i te l'envien. Però, si les tens. Podeu costar trobar laboratoris que ho facin. Al? Costa trobar laboratoris? No, a Màlaga ho fan, a Màlaga encara hi ha un laboratori, si no a Anglaterra, bueno, n'hi ha, sí, sí. I vaja, de fet, s'està estilant molt, un altre cop a rodar, sobretot la publicitat amb 16 mil·límetres, bueno, té aquesta imatge que ja no necessita tanta postproducció, pot ser, no?, d'aconseguir looks, determinades imatges, no? Però vull dir, aquest seria, no?, el de Banyoles és, bueno, també perquè ens va tocar, no?, estàs aquí, però vaja, vull dir, és molt. Es pot, i de fet ja era una de les idees també de l'estudi, de que es podia fer i sense cap problema. I això sí que és gràcies a això, vull dir que els ordinadors han anat creixent exponencialment. Sí que estem molt igual, perquè jo recordo una pel·lícula d'en Francesc que va estar a l'ordinador treballant una setmana sencera. Pentium, exactament. I tenen un render d'una setmana. O sigui, hòstia, això ara... Però l'última pel·lícula també d'Albert hi ha hagut un plano que m'ha portat una setmana de feina. Vull dir que molts ordinadors i tot, però clar, també anem posant coses, no?, afegint, que pots fer moltes més capes, tot això, vull dir, fa que també estiguem igual en el fons en quant a... Però bueno, poder fer es pot fer. De fet, això fa molts anys que ho vam fer i era una cosa que havies d'anar a estudis a Barcelona, i sobretot és com quan diu la gent que li toca la loteria, diu, què compraries o què compres? Diu, el temps, doncs, és una mica això. O sigui, hi ha realitzadors que venen al meu estudi, perquè ara el que estic fent amb aquest director de Madrid, clar, si tu contractes un estudi per anar a fer el color, tens un gran tècnic, el colorista i tal, i pots estar, ja parlant una borrada, 15 dies, o un mes, tant, portem 3. Clar, també pots donar més voltes, aconseguir les imatges realment interessen a tots, no? Pots anar fent experiments, bueno, que això sí que es troba a faltar
Doncs això sí que és una cosa de temps, que a altres llocs no, no hi és. Sempre que hem anat a estudis a Barcelona, era, hòstia, recordo un bessó, tenir 2 hores. I dic, hòstia, hòstia, 2 hores? O sigui, hauríem d'estar 2 setmanes o 2 hores. Però clar, és el que té, diguéssim, aquesta diferència. No? I això és el, amb la tecnologia el que hem comprat, diguéssim, temps. Bé, jo, la meva manera de treballar, també treballo amb el sentit de que jo enregistro cada setmana. Jo no treballo un mes, 5 setmanes, hiperprofessionalitat, acompanyat ple de gent. El 80% dels treballs vaig en sol. I per tant, cada setmana, és a dir, la vida quotidiana està relacionada amb l'acció d'enregistrar, de composar, de gravar el so, de... i si trobo situacions difícils tinc companys, no? També faig la postproducció i si tinc un problema aviso un Xavi i m'ajuda, perquè a vegades entres en dimensions complexes dins del que són els programaris i els maquinaris, no? La gran opció. El que m'interessa de la tecnologia és donar-li a la imatge més autonomia imaginària. Per tant, també, si m'ajuda a distanciar-me de l'aparença, de les realitats aparents, doncs millor. D'aquí venir i parla del gra, no? Avui dia la tecnologia arriba a uns nivells tan alts d'imitació que està superant la capacitat humana que tenim de percepció de la realitat. Està hiper. Igual que el so ha fet una hiperdimensió del tractament de so i ja ens supera la nostra pròpia capacitat sensitiva, perceptiva, amb l'ull està passant igual. L'altre vessant interessant és com la societat civil, com nosaltres neix la tecnologia, ajuda a secularitzar la eina, la tècnica, una mica com l'aparició de l'impremta, no? Deixa d'estar en uns estaments de control de mercat i se secularitza. I per això nosaltres ens incorporem perquè tenim una necessitat expressiva o de recerca. Llavors, de cop descobrim uns medis que ens ajuden a fer aquesta recerca. Per això jo també en distanció de l'idea de documentalista, perquè jo considero que el món, com ha dit en Calfo, està ple de documentalistes. Obriu televisions, obrim xarxes. És la societat civil la que està creant els continguts audiovisuals de comunicació. Les televisions ja no tenen unitat mòbils. Les notícies, tot ve de la societat civil, que grava amb el mòbil i es penja. Intueixo que aquest mòbil, que pot ser un objecte tècnic que encara ara ens porta amb una certa idea d'alienació, d'hipnosi, si podríem obrir un altre parèntesi de reflexió, com utilitzem l'eina, per mi és una eina emancipadora. No és un problema, és tot el contrari. Ha vingut per obrir-se un univers de possibilitats. I el que intentem fer és que la gent, imagino jo una utopia, és on la gent, societat civil, deixarà d'aquest primer enlluernament de l'efecte tècnic, de la gracieta, de la frivolitat, de la banalitat, i començarà a entendre que pot cercar l'experiència vital amb aquests dispositius. I pot expressar i pot comunicar. I si pot comunicar, entrem en una nova idea col·lectiva d'individus, no individualitat, sinó d'individus que poden aportar. Ens falta ara superar aquesta frivolitat, aquest entreteniment, aquest hipnosi per l'enlluernament que ha generat el propi dispositiu tècnic. Nosaltres hem passat per aquí, com deia en Xavi, quan agafàvem les càmeres, hi ha una fase que t'enlluerna, hi ha una fase que t'absorbeix, i et quedes com hipnotitzat del poder que té l'eina. Però arriba un moment que acabem superant i l'eina es converteix com el que ha de ser, eina, al servei de l'idea, al servei de l'expressió. Per tant, és també un procés de pedagogia, d'educació, de l'utilització de les eines. I ens falta una mica, la societat civil també. Per això jo reivindico no estigmatitzar els recursos tecnològics. I les noves generacions tenen clar l'eina que tenen, encara que estiguin una mica hipnotitzats per aquesta frivolitat. Però jo tinc esperances que tard o d'hora apareixerà un canvi i es trasgirarà el mal ús, entre cometes, a l'ús frívol que en general es pot tenir amb aquests recursos. Això ha passat una mica sempre, no? Quan van sortir les primeres filmadores de 8 mil·límetres o de Super 8, que les famílies que s'ho podien permetre compraven
una i gravaven, filmaven la comunió del nen i aquestes coses, també tenia aquest punt, no? De descobrir una eina màgica, vull dir, fem cine i el passem a casa, no? El que passa, la diferència amb ara és que ara és com molt, molt més generalitzat, no? I aquest procés d'acabar descobrint que allò no era només una eina per gravar records familiars o anècdotes, sinó coses de més ambició, també es va fer aquest camí. No el va fer tothom, suposo, sinó que els que realment estaven interessats en passar per aquest camí ho feien i segurament amb les eines digitals ara està passant una mica el mateix, no? No ets optimista en aquest sentit, com ho veieu? Bueno, és que la idea és empaquetar-ho, eh? Vull dir, ja hi ha pel·lícules que són, ara, no sé, filmacions de Super 8 de família, eh? És un recurs narratiu, de fet, ara sí, mateix. Clar, vull dir... Les pel·lícules de terror, totes i cadascuna d'elles, utilitzen una filmació casuana com a textura, sí, d'horror, de vocació. Que la mateixa, recordo un curtmetratge que em va ensenyar en Juli, que era gallec, justament, que era una comunió, que havia guanyat un premi, no sé on, no? Que era una comunió gravada. Que digués, empaquetar-ho i vull dir que sempre és el factor creatiu, vull dir que això sempre, justament, jo crec que ajuda, vull dir, la tecnologia, això. Sí que hi ha un tema de, jo recordo ja haver fet un text dels posts que he fet a l'escola on vaig estudiar l'IDEM, que els exalumnes es preguntàvem les reflexions sobre l'audiovisual en aquell moment, que ja fa anys, i recordo haver parlat de lo que sé de la cultura visual, que era una cosa que ens ensenyaven llengua castellana, catalana, tot. Però hòstia, no hi havia la cultura visual. Ara sí que em sona que incorporen a alguns cinemòlegs, a alguna universitat. Però justament és el que més consumim, i ja es veia, no? Que ja veníem ja del món del vídeo i hosti, no està incorporat com a tenir, no sé, aquest punt més de reflexió, no? De llenguatge cinematogràfic, audiovisual, multimèdia, tot el que es va, saps? Tots aquests llenguatges, perquè això és el que dona aquest factor diferencial, diguéssim, no? Que un té una idea i dic, hòstia, però sí, el casament aquest que vaig rodar amb Super 8, això és una pel·lícula, saps? I pot ser-ho tranquil·lament, vull dir, es tracta de muntar-la bé, bueno, vull dir, però ja abans parlava el Francesc, estic d'acord, no? Que el mitjà no se l'ha de demonitzar, però potser sí que hi ha falta de formació, bé, justament es dedica a ensenyar, no? Ensenyar a aquestes generacions d'on ve tot això, perquè potser és la bretxa que hi ha, no? Bueno, jo el TikTok aprenc molt, eh? Vull dir, no, això sí que no sé dir-te gaire, perquè veig curtmetratges, vull dir, veig coses interessants, veig idees bones. Clar, també és el que comentava ell, a veure, de mil, segueixes el que segueixes també, és com de l'Instagram, pots consumir mil fotos dolentes que no valen res o de cop, o 100 molt bones, o 10, és igual, però això sí que sempre és un factor que depèn més del consumidor en el fons, que és el que ha de tenir aquesta cultura de dir, bueno, destriar, no sé, però això passa com les pel·lícules, o el blockbuster, o Hollywood, o cinema d'autor, o cinema independent, o això ja és un terreny de... Sí, que cultural i no cultural. Hi ha una cosa que us volia comentar, que és, d'acord que sembla que ara és molt més fàcil fer un producte audiovisual o crear una obra artística audiovisual perquè tenim els mitjans més a l'abast, però perquè aquest treball arribi al públic o perquè es vegi, per poder-lo ensenyar, tampoc és tan fàcil, no? I mirant una mica les trajectòries vostres, veig maneres com molt diferents d'ensenyar-ho, no? Des d'intentar estrenar-ho a cinemes, a penjar-ho a YouTube o Vimeo, aquesta mena de canals, etc. No? Quina és la vostra relació amb aquest fet? Amb el fet d'ensenyar el que heu fet, si us interessa ensenyar-ho, si us interessa molt, us interessa poc, perquè parlant amb vosaltres tinc la impressió, quan us vaig trucar al principi per participar en aquest cicle, que si parlàvem d'aquest tema teníeu com percepcions diferents o interessos diferents en aquest sentit. Bueno, jo bàsicament soc càmera, no? M'agrada estar darrere. Després, el producte aquell, entregar-lo amb algú que després faci el que vulgui. Jo disfruto filmant-ho i estant allà, no? I mira, aquests dos reportatges que es passaran dijous, doncs no els tenia muntats. Però ja els vaig filmar, m'ho vaig passar bé i vaig dir, i ara què faig això? Per ensenyar-ho aquí. Ja m'ho he passat bé, ja ho he vist, ja allò, i després va venir això i he dit, bueno, i per això ho he muntat, no? Però si no, es tenia per allà a casa amb un disc dur, o com un altre que es va perdre, i...
però vull dir que tampoc no... A mi la difusió està bé, sí, perquè bueno, va bé per l'ego, perquè ara s'està inflant i tot això, però no, jo no sento una necessitat de publicar-ho, no? És el fet de fer-ho. Quan ja està fet, vale, ja ho he fet. El muntatge és una altra cosa, una altra part, no? Que tampoc no és ben bé el meu. Jo m'agrada molt filmar-ho, estar allà, i, o pensar que filmar i després muntar-ho. Sí, està bé, però no és el més important per mi, no? I per això la difusió sí que penjo coses a YouTube, però pues, vale, perquè fa tothom, o sí, perquè t'agrada que et posin like o que et diguin que bé ho has fet, o això no m'agrada. Clar, però jo quan veig que penges un tràiler d'un treball teu a YouTube de 3 minuts, penso si el tràiler en algun lloc hauria de poder veure la pel·lícula sencera. No? Sí. Però no ho fas amb aquesta intenció. Vaig penjar això i miraré quanta gent ho mira. Si veig que hi ha 200 milions de persones que ho miren, doncs faré la pel·lícula. Però si n'hi ha 10... Doncs... Aquesta és la mínima de tall, 200 milions. Bueno, o 50 també passo. Però vull dir que... Però si veus que n'hi ha 10, dius... Per 10? Que em truquin, si vol ja els hi muntaré, que em truquin, no sé. O que vinguin a casa i els ensenyo. Vaig una mica més així. Jo vaig dir, vale, muntar-ho és que és un esforç muntar-ho també, no? I bueno, això, és, clar, penses que quedarà bé, no? Tampoc és la meva feina. I jo demà no sé si venir perquè no... Sí, tiren coses i això. Home, jo ara parlant com a distribuïdor, que seria l'antítesi, això, diguéssim, perquè de fet, a veure, la distribuïdora és molt nova perquè simplement el que fèiem tant amb les pel·lícules, això, en Juli, igual, la Cristóbal, l'Abel, en Francesc, és un gust quan fem l'última prova, o les últimes proves, que les anem a provar al cinema. I dius, hòstia, és que és com, no? Sempre dic, hòstia, és que la pel·lícula, és que clar, la fas per allà, tenim monitors que valen 10 vegades més que una tele normal per algo, saps? Vull dir, tenim monitors, sí, està per això la tecnologia. I clar, quan veiem el cine, hòstia, que tu ho has fet per allà, i es nota tant sigui el tema de so com la imatge. I és el lloc, diguéssim, on, i per això ho t'ho distribuïdor, perquè almenys que la gent tingui l'oportunitat, en un moment o altre, de veure-la en pantalla gran, aquestes pel·lícules, no? Els realitzadors, que han de parlar del fet, no? Però, hòstia, jo sempre l'experiència de pel·lícules que hem estrenat, com ara les d'en Jordi Esteve, a la Filmoteca, hòstia, la gent surt, que no l'han vist a Filmin, estan a Filmin totes. Vull dir, jo sí que el considero ja portaré, que ja portaré, el Filmin... Et portaré el meu reportatge, ja que tens la distribuïdora. Passen una tria. Però és un gust perquè tot és compatible, o sigui, jo sóc ultratecnològic, que envio una pel·li a Filmin i la podem estar estrenant, és igual. I ja no, també el món de la distribució sembla que ha de canviar i està canviant, jo crec, perquè no tenim aquesta idea ja de distribució, com parlàvem, no? Simultània, vull dir, una pel·lícula de fa 5 anys, potser és més actual ara, perquè no s'estrena, perquè no té un forat en alguns cines, evidentment, no? No les passa. No? Però la plataforma en aquest sentit fa una bona feina. Sí, sí, sí. Contrari, clar, perquè no és la mateixa experiència. L'avantatge és que si t'has vist, no sé, ara mira la, no sé, Odra D, que s'estrenarà aquí, no és el mateix veure-la aquí que la tele, per descomptant. Però això és evident, és que és una experiència. Com és l'experiència a la tele en si. Vull dir, però vaja, són diferents i són compatibles. I això es veu perquè, ja et dic, hi ha tot un munt de gent a la Filmoteca i són pel·lícules que fa algunes 6 anys que estan a Filmin. No importa tornar-la a veure. És com tornar a estrenar a 2001, que feien, no? Jo vaig a veure al cine, saps? Jo no he tingut l'oportunitat de veure al cine. No m'explicava gent que s'estirava a terra en els cinemes per ara 2001, no? Quasi allò, una experiència mística. Jo no he pogut, per la que em toca, no? Ja no la feien al cine. I vull dir que l'experiència al cine segueix sent cinema. Com ara el 360 graus, no? Que ja estem rodant amb sistemes d'aquesta realitat virtual. Bueno, és una experiència més. No és comparable tampoc al cinema, evidentment. És que, no, com totes les experiències, vull dir, cada una té el seu punt. Bueno, no, jo volia comentar que a mi la part que m'agrada, o si faig una pel·lícula, és no només mostrar-la on pugui ser, sinó que establir un col·loqui amb el públic. Diguem, les meves
tres primeres pel·lícules que no tenia distribuïdora, les vaig distribuir jo mateix, però el que feia era recórrer tot l'estat i anàvem a fer bolos, jo i els companys que venien amb mi, i anàvem a projectar la pel·lícula i després a fer un col·loqui amb el públic, perquè si plantegem un problema de drets socials, una temàtica de drets socials o drets humans, doncs a mi el que m'agrada és poder parlar amb el públic, establir una conversa amb el públic, fer de moderador i que el públic mateix comenci a plantejar-se coses que ha vist a la pel·lícula. I més, sobretot, si parlem de temes socials, que són els temes que ens preocupen com a societat. Llavors, ho vam autoanomenar en un moment donat al cinema de peu, perquè agafàvem la pel·lícula i anàvem per tot arreu i fèiem la projecció i després el col·loqui. I realment és molt gratificant, perquè no només has fet una pel·lícula, sinó que has creat un debat, que és el que realment a mi després m'agrada fer i provocar. Jo per això us deia que us veia diferents en aquest sentit i recordo que la primera conversa que vaig tenir amb en Francesc, ell em deia que el fet de projectar en públic les seves creacions era una cosa que li preocupava relativament. Però en canvi sí que les presentes coses a festivals, has tingut premis, etc. Quina és la teva relació amb això també? Bueno, a mi em genera una certa contradicció, no? Crec que hi ha un conflicte entre societat i cinema o societat i art. Bàsicament perquè les indústries culturals, que ara quan mirem a la Generalitat, diuen empreses culturals. Clar, això porta moltes coses al sector de la mercantilització. I a mi me preocupa que el que hagi de fer hagi de passar pel filtre de la mercantilització, és a dir, de crear una mercaderia. Perquè segueixo veient aquesta paraula de creació i això sempre m'ha donat molts problemes. És a dir, jo no vaig a buscar ajudes, puc anar-hi, però vaig a porta freda, sempre surto, que no me n'ensurto. Per tant, me la tinc que finançar com puc. També aquests sistemes de producció estan encarats com fórmula de supervivència i necessitat de poder fer aquesta recerca. I sí que puc reflexionar amb l'espectador, però en la meva escala de valors està molt i molt enrederit com a subjecte principal. Perquè si he d'entrar, per exemple, l'altre dia en parlàvem, els companys fan guió, jo no treballo un guió, jo treballo amb un full de concepte i és un procés creatiu molt diferent i si me'n vaig al Ministeri em diuen que escrigui un guió. I no falsejaré un guió perquè em puguin donar una ajuda a guió. I després tota aquesta qüestió administrativa està tan llunyana del procés de creació que em perverteix una mica i em crea aquestes contradiccions. I per tant, prefereixo allunyar-me de l'espectador amb el sentit que t'obliga a entrar en el màrqueting cultural, aquesta qüestió tan agressiva de que l'autor també s'ha de vendre perquè si no li donaran les ajudes indirectes i hem d'entrar en uns espectacles que no són precisament la pròpia obra i s'acaba per mi perdent una mica el respecte a aquest àmbit, no? I d'aquí em creu la distància, clar. Per tant, podria dir alguna bestiesa. Sí, jo he arribat a escriure que jo escric pels morts, escric, em refereixo, enregistro, faig les meves pel·lícules pels morts, pels que encara no han nascut. És una manera d'alliberar-me de la pressió del públic, de l'espectador. No puc construir el que vull cercar i el que vaig a descobrir d'aquella veritat pensant en enlluernar ni en els enaltiments. Una cosa que em resulta curiosa, aquí hem tingut totes aquestes col·loquis. Jo no tinc cap doctora ni doctor que em parli de l'obra. Per tant, tenim un gran avantatge, que l'experiència que pugui fer el dia 28 serà una experiència directa amb l'acció creativa. No necessito intermediacions ni creació de criteris perquè vosaltres accepteu el treball. Això contamina l'experiència creativa com a espectador. Probablement tinc aquesta distància, però a la vegada soc tan respectuós amb l'acció d'una immersió per part de l'espectador en un marc de la màxima puresa. I estem en un turbocapitalisme que ho mercantilitza tot i ho fa passar per la distribució, per la propaganda, i tot això és molt tòxic per l'autor, per la sensibilitat que tu estàs davant la vida. I és molt complexa com vaig a autoproduir-me. Jo soc productor, tinc l'alta de productor. Això sí, perquè se n'enterin, qualifico tots els treballs. És a dir, envio a la Generalitat perquè qualifiquin el treball. Perquè vull que sàpiguen que sense ajudes
es pot fer. I l'altre dia vaig discutir perquè em demanaven 125 euros per qualificar. Vas dir, tothom qualifica per rebre l'ajuda de subvenció. Jo dic, jo no us demanaré ajuda de subvenció. Em pots estalviar els 125 euros? Diu, no, impossible. S'ha de passar, m'has de pagar 125 euros. Pago 125. Dóna'm un certificat de que aquesta pel·lícula existeix. És el màxim que puc fer a nivell de producció. I a partir d'aquí jo em desentenc. Ara, sí que el que dius tu, o envio a Porta Freda, perquè clar, si tinc que enviar a festivals, sí, vaig enviar a Sant Sebastià perquè era de classe A i els espanyols no els hi cobren, vale? Distribució, gratuït. Encara que fas tota la sol·licitud, pensa que acabaràs pagant, eh? Però després et diuen, no, com ets espanyol, no et cobrarem. En 10 dies ja m'havien dit que tant de gust d'haver-lo vist i que Déu que ja estava fora de la selecció. Clar, a Porta Freda funciona? No. I ho sabem que no. Si ens poséssim sincerament a treballar sobre com funciona tot aquest mecanisme de la distribució i la cultura, veuríem com funciona el tràfic d'influències, el clientelisme, moltíssimes coses no tenen res a veure ni amb la cultura ni amb el procés artístic. Res a veure. I clar que falten figures que puguin estar enmig entre els autors i el públic. També els crítics tenen una funció, però és complexa. Per tota aquesta qüestió que estem parlant. Per tant, distribuir, per mi, és una autèntica contradicció i és un patir. Les energies que li has de dedicar em superen i jo no tinc competències per fer aquesta activitat. Se m'escapa a nivell competencial. Mira, justament això obre un tema interessant, que és les dificultats de l'ofici. Perquè l'Isaac explicava, no?, el dia que vam obrir aquestes jornades, que encara se sentia que anàvem a motxilla a demanar diners als llocs, per més que guanyis coses d'euro, en fi, tot passi el que passi, comences de zero qualsevol projecte. Per més que la tècnica sigui més accessible, teniu la sensació encara que costa combinar el procés creatiu amb coses ben simples, però aquests 125 euros, que és una història que trobo sensacional, perquè vindria a demostrar com funciona administrativament el país, no? Però realment us heu trobat amb aquestes dificultats? Constantment. És com una llosa que pesa sobre la vostra feina. Sí, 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 sí. Jo inclús he retornat ajudes. Has retornat ajudes? He retornat ajudes de la dificultat del paper. És, dic, jo no tinc temps. Sí, sí. Així està clar. Les he retornat. Com a productora. Perquè jo tinc la distribució com a productora. I sí, sí. I són, però vaja, vull dir, és el que comentava ell. Al final estàs al marge d'això i vas fent, saps? Vull dir, no. Com deia l'Isaac, si aquests estan en un altre, clar, necessitem 2, 3, 4 milions d'euros, saps? Per aquest tipus de cinema d'autor, i les ajudes estan per això, o són les grans produccions o aquest tipus de cinema d'autor, com el Carràs, no?, que ja té uns 4 milions d'euros, i s'han ventilat el que és el cinema independent, que són pel·lícules que poden oscil·lar de 50 o 100.000 a 600.000. Això no existeix, i això ara, bueno, hi havia els crowdfunders, que això no serveix per res, ara, bueno, sempre anem buscant. Jo ara hem produït una pel·lícula que ens van donar les ajudes crees, i l'altre set finançament privat. Ho van penjar a la web, qui volia col·laborar a la pel·lícula, i mira, es van aconseguir 5.000 euros, s'ha fet un altre procés, i ara se'n busquen més i tornaré. O sigui, això és més, bueno, és més, trigues més, però bueno, no estàs amb tot aquest... O burocràcia, o parat. Sí, burocràcia, però ja et dic, perquè són pel·lícules que no estan tampoc, no estem buscant, i realment és excessiu, és excessiva. Almenys per neòfili, que no tenim aquesta estructura com a productores. Jo igual, de tot m'ho he financiat jo, m'ho he pagat jo, perquè veies el complex que era, i a més, si no coneixies a ningú encara era més difícil. Però si coneixies algú i tal, ah, mira, passa per aquí, vés per allà, fes això, no sé què. Però si no, dius, bueno, i al final te'n canses i dius, bueno, me'n vaig a fer-ho perquè tinc ganes de fer-ho, perquè ho disfruto fent-ho i si arriba alguna cosa, algun premi, alguna cosa, bé, i si no, ja m'ho he passat bé, ho he disfrutat, puc fer-ho, ho faig. No puc fer-ho, no ho faig. Així de simple. Bueno, per mi, Sí, després hem de veure també que, sí, la cultura és elitista, però també hi ha molta qüestió que marxina, és molt sectària i excloent. L'altre dia sentia la Montserrat Montse dient, no estàs tu, que a Madrid no ens fan cas. Però, bueno, si aquí vosaltres formeu part d'un àmbit de cultura, a Madrid tenen un altre grup col·lectiu que també es clouen a tots els altres. La cultura es mou
per aquestes organitzacions que mescla empresa privada, institució pública, interessos. I llavors, clar, no hi ha una secularització, no hi ha un pensament dissident o altres perspectives. Jo penso que la cultura no l'hauria de gestionar l'administració pública. I penso, crec que una de les poques alternatives seria la llei de mecenatge, buscant solucions, perquè clar, podem queixar-se, però jo crec que la llei de mecenatge seria, no és la millor solució, però és una de bona. També no puc creure que tota la gent que té grans recursos econòmics sigui tan obstús com per apostar per propostes molt delimitadores. La diversificació de la gent que pogués fer unes inversions en cultura i desgravar en el moment de la declaració de renda ajudaria a tenir una diversificació cultural molt forta. Però ara passa per unes institucions que volen controlar el diner públic, amb el bon sentit de la paraula. Ara no hi ha una altra manera de fer-ho. Però s'havia d'obrir molt més aquest ventall perquè doncs es creen unes convivències i uns protocols administratius que fan que tot passi per aquest mainstream, no? Per aquest pensament dominant. I tot el que no estigui en la línia d'aquest pensament dominant no compta. I si a sobre no balles al ritme de certes cançons i certes músiques, no hi comptaràs. Per tant, me'n vaig a la marginalitat. Jo sóc dissident, treballo a la frontera, estic com una trinxera i m'estic defenent amb el sentit de jo tinc que fer l'obra, però ja no puc anar més enllà per aquestes limitacions. Ara he de dir que hem buscat solucions. Treballem en cooperativa i col·laboració i no faig factures i no cobren IVA. No tinc que declarar IVAs perquè ja vaig decidir no fer facturació. En tots els projectes que treballo no tinc cap intercanvi de facturació ni cap intercanvi monetari. Les persones que treballo durant 2 o 3 anys per enregistrar el seu projecte no necessito un intercanvi monetari amb ells. No vull crear aquest vincle per fer aquest treball. I em sorprèn perquè hi ha multitud de gent que té una predisposició supersana a participar, tots hem hipercol·laborat entre nosaltres. I així ens creen dinàmiques. I no tot ha de ser... Ara, tant de bo tinguessis altres recursos per qüestions de qualitat, per anar a afinar moltíssimes més coses que podríem augmentar la pròpia qualitat dels treballs i plantejant-se altres reptes interessants. Per tant, desenvolupes a partir de les teves possibilitats. Que quan parlem d'indústria, que sembla que és una paraula lletja o que no ens agrada gaire, tenia tota una sèrie de professionals dins de l'àmbit, tècnics de so, il·luminadors, etc., que moltes vegades se'ls demana que participin en els projectes per amistat, per altruisme, a canvi de res, a canvi de que si la pel·lícula algun dia dona beneficis ja pagarem alguna cosa. Potser, jo no sé si quan es parla d'indústria estaria bé que s'encarés cap al fet que gent que es vol guanyar la vida treballant en les diferents especialitats d'aquest àmbit ho poguessin fer, no?, també. Sí, bueno, la paraula indústria... Clar, és que nosaltres, i per el que veig, parlem des del cinema independent, però més petit, diguem. És a dir, clar, jo sí que he presentat a vegades, m'he presentat a les ajudes de l'ICAO, de l'ICEC, i és un sistema molt pervers, perquè ja d'inici tu estàs allà petitet, amb un pressupost molt humil, amb produccions de 4 milions d'euros, de 3 milions, i dius, bueno, jo... I clar, i a més, el sistema de presentació és un sistema competitiu, que és per puntuació. I després de la puntuació, a més, per partida pressupostària. És a dir, que quan s'acaba la partida pressupostària, tot i que tinguis la puntuació, no tens diners. És a dir, és tot... Els jocs de la fam. Els jocs de la fam. Sí, sí, és un sistema molt pervers. Però el que a mi sempre m'ha impressionat és que, bueno, no diferencia. És a dir, jo me tinc que presentar allà amb la meva producció petita, allà, fer-me un foradet, presentar-me i estic competint en produccions d'un milió d'euros, de 2 o 3 milions, que clar, no tinc les mateixes oportunitats o no tinc les mateixes puntuacions o no tindré les mateixes oportunitats que tenen ells, que fins i tot hi ha productores que compren taquillatge per poder després justificar les despeses, i això se sap, diguem, hi ha gent que ja ho sap. Però és un sistema molt, molt pervers, sobretot pels que fem un cinema senzill, un cinema humil, amb unes partides pressupostàries molt ajustades, però jo sí, això sí que ho tinc molt clar, que la gent que treballa amb mi, tothom cobra. Diguem, jo pago a tothom perquè tothom tenim hipoteques, lloguers, hem de menjar, hem de vestir, tenim una vida, i en aquesta vida
que vivim, tot s'ha de pagar. Però per això ens mirem molt les partides pressupostàries, molt ajustadetes, i, però bueno, competim en un mercat de la indústria aquesta que no diferencien entre petits i grans. Diguem. I ara mateix el cinema independent encara ens han ficat, que també tenen dret a les plataformes com Netflix i altres, les han posat com a cinema independent, que dic, bueno, que tindran independent. Netflix és molt independent. No, diguem que és tot, tot és pervers. Jo en aquest sentit sóc una mica positiu. Jo crec que el cinema independent, així més alternatiu, hosti, és que al final també és el ben parit. Podries, és que tot que està bé. Realment ara, tot això ara del superheroisme, mare, que jo sóc un fanàtic dels còmics, que cada cop són pitjors. Realment està fent un cinema molt dolent, el comercial. Però és molt dolent. Perquè cada cop és pitjor. I aquesta última pel·lícula que estic fent és que l'ha produït aquest actor, hòstia, com es diu, Damien Bonnard, que va venir a veure la pel·lícula. El tio va al·lucinar. O sigui, és una pel·li superradical, que el tio està acostumat a fer pel·lis, bueno, a més de... El tio Boomer Hollywood, no, ara és molt conegut, va guanyar el César també, així és més de... Bueno, el francès, amb superproduccions, no? Hòstia, i veies allà la cara quan mirava la pel·li, el muntatge d'aquest director, la pel·li molt més radical, i estava al·lucinant. I és que és un cine realment xulo. O sigui, és una anada d'olla, molt interessant. Que no és tant ja acotat amb això, que dèiem que això és que ja cada cop. Jo és que no em miro cap, sincerament. Vull dir, fa... Sí, sí, és que veus com el calla. Si treballes al sector, dius, hòstia, però ara què va passar això? És que tot és previsible i dolent. Dolent d'imatge, inclús visualment. De fet, inclús crec que s'han queixat d'alguns defectes especials, no? Que en la BFM postproducció, és que són dolents i els veus d'una hora. No. Però el ser independent, jo crec que en aquest sentit positiu, perquè és interessant. I pensem que també és molt jove el cinema. Vull dir, que, clar, encara estem a la casa dels Beceroles i tot plegat, jo crec que justament serà un tipus de cinema, si és el més radical, per exemple, hem tingut a l'Albert, bueno, que ha estat una mostra, en el fons, que això estem dient l'Àngel, diu, bueno, esclar, és que a França, com, no, com van triar un ordre de cavalleria, hi ha un tipus de cine que ja es feia a altres països de l'Europa, és aquí que no. Però que hi ha tot un sector, no?, i que és el veig amb molt més futur que aquestes pel·lícules tan i tan comercials. Ara, el món de l'ajuda que dèiem ara, administració, que sempre van endarrerits. Ara hauríem d'estar apostant per això, que és el més radical, i evidentment arribem tard. Això està claríssim. I ja ho estem veient. Ara això que deia la distribució, miro les ajudes a distribució, almenys per dir, ja, ja si no és que et cobren, has de pagar. I dic, quina ajuda hi ha? La primera ajuda que hi ha, i l'única que hi havia, quan mira, tu, Juli, posava, bueno, la distribuïdora ha de tenir la distribuïdora 3 anys d'experiència. Dic, com, ja hi som. Més aviat seria per la que acaba de començar, no? Que no n'hi ha gaires, diria, que s'arrisquin ara, no? I bueno, així està el teu, vull dir que sempre fa tard. Això sempre és un clàssic també de l'administració central, no? Vull dir, fer tard. Jo crec que és també una qüestió de voluntat política. Un d'aquests míssils que són d'un sol ús que s'estan fent servir a la guerra d'Ucraïna val 170.000 euros. 170.000 euros. I es dispara, entra al tanc, fulmina qui hi hagi i es tira. I agafes un altre. És a dir, que per un costat no hi ha diner, per un altre hi ha moltíssim, quan li interessa que pugui anar bé. No hi ha voluntat política com a país, Espanya en general, els recursos són molt, molt baixos. França té un impost per entrada, que la podríem comparar, la diferència de preu no és tant entre la taquilla francesa i aquí a Espanya. Ells recauden d'aquest impost de cine 1.000 milions d'euros que van a cine. Les és igual d'on ve la pel·lícula, si és americana, si és francesa. Evidentment, per això fan tanta producció de cinema, perquè tenen només de recaudació d'entrada. Aquí a Espanya això no existeix. Aquí tenim una recaudació de drets d'autor que està quasi al 3%, ells no arriben al 2%. No hi ha una voluntat de dir, hauríem de saber també defensar i retornar part del que se genera com a producte de consum. I per tant, aquí, màxim que remenen són 70-80 milions l'any per tot el sector cinematogràfic. Clar, no, amb això no, això que jo no formo part, però penso que si formés part, igualment.
i haguessis fet una aventura important, et quedes molt limitat amb el que és la indústria. Jo preparo estudiants perquè entrin a l'indústria i entren a l'indústria. És molt important i troben feina com a directors de fotografia, operadors, edició. Sort que tenim un cinema també d'entreteniment. Jo no vaig a negar el cine d'entreteniment. En Bayona remena 1.200 persones directe i indirectament per fer una pel·lícula. Això dona moltíssims recursos i ajuda a alimentar la indústria. Per tant, que jo me'n vaig a un cinema més radical artístic no vol dir que de tant en tant vulgui veure alguna cosa d'entreteniment, no? I de distracció, i a més tenen qualitat també. El cine d'autor ho té molt més difícil perquè també s'ha d'avançar amb els hàbits perceptius, s'ha de motivar una pedagogia de valors, hi ha moltíssimes coses que si no, no s'acaba d'entendre. I després el cine d'autor també demana un context molt més complex per decodificar el que s'està proposant. I no parlo de dialèctiques academicistes o de xerarquies intel·lectuals, sinó hem d'entrar a la pedagogia en algun context. Jo, els meus treballs també són feixucs, perquè no vaig en la direcció amb el sentit de consum immediat, zapping, surt, superficial, ràpid. Entro amb unes disquisicions que van en contra de certes direccions contemporànies. Per tant, no és el meu problema si ara l'hàbit és no us concentreu ni un minut en res, si teniu ansietat salteu, mireu l'escroll que us estan dient que hi ha més coses. Tot això ha creat un hàbit de consum, un hàbit de percepció. I pot ser tòxic, només tindràs accés a determinats continguts. A la que t'ofereixo un contingut que et dic concentra't, presta atenció, profunditza. Jo tinc unes lluites amb els meus estudiants considerables. És un enfrontament de provocació perquè realment estem passant un punt d'inflexió molt important en quant a la capacitat d'atenció, etcètera, etcètera. No? Per tant, la indústria també està molt contaminada d'aquests aspectes de distribució. Ells ja no veuen la televisió, o sigui, quan vas a mirar hàbits, el cinema a la sala de cine es quedarà com una qüestió arqueològica. Anirem a un festival a veure-ho, nosaltres som de veure a escala gran, i això és una qüestió formal, i haurem de fer un ritual, s'haurà d'entrar a veure la pel·lícula projectada, però les plataformes també a nivell de distribució són hipertòxiques. Jo tinc companys que cobren 70 euros al trimestre i no saben qui ha vist la seva pel·lícula, que ens espera una de grossa en totes les plataformes molt forta. És una estructura de controls de mercats molt potents que també imposen els criteris que la gent ha d'anar a veure. Per tant, entrem en un cercle viciós bastant complex, com perquè aquestes propostes de cine independent pugui arribar a determinat públic. A falta de recursos. Tant en comunicació, nosaltres si tinguéssim més recursos, digue-li al senyor Jordi Basté que us doni espai per parlar del que està al marge del món. A veure què diuen, a veure si els hi fa gràcia. Doncs clar, la pregunta ara te la torno. Vosaltres com ho feu per fer crítica en aquest món tan mercantilitzat o tan condicionat? Hem de parlar de la plataforma d'aquella que és la que paga de l'altra, d'HBO, és complexa. I en canvi tens ganes de parlar d'alguna cosa que has descobert interessant i no et donaran espai. És totalment cert, això. Sí, sí. Ho podeu explicar, perquè l'audiència també... Ara, realment les preguntes les fem nosaltres. No, no, sí. No, però es pot explicar. És veritat, els espais en els mitjans... Els que tenim la sort de tenir un espai on podem escollir de tant en tant, sí que tenim la sort de poder col·locar coses que després la gent insulta com m'ha recomanat això, no? Però que m'hi he trobat diverses vegades. Però és veritat que condiciona, com bé deies tu, la marca, és a dir, la plataforma, si és accessible la marca i quina marca. Per exemple, jo soc dels que pensa que Apple està fent la millor ficció televisiva actual, però no puc recomanar coses d'Apple perquè ningú mira Apple. És curiós, em sembla mentida dir aquesta frase, no? Ningú mira Apple. Tu ho tens? Doncs mireu-la perquè és la millor. Llavors, és veritat que com que hi ha una sensació que el mercat és una porció molt mínima, costa molt que els grans mitjans reflecteixin el que fa doncs, aquesta producció. Passa amb el cinema independent, passa amb moltíssimes coses. Filmin és aquest petit miracle que et permet a vegades parlar d'un tipus de producte diferent, però per exemple, el documental, fins i tot dintre del documental, hi ha classes també. No és el mateix recomanar un documental de Netflix que un que pots veure RTV Play. És curiós, fixeu-vos que estic parlant de marques consolidades, RTV Play és la millor espanyola. Però com que no hi ha l'hàbit o l'espectador d'accedir a aquests mitjans,
els mitjans grans són reticents a que recomanis doncs, documentals més experimentals o ficcions més experimentals. L'explicació és aquesta. Després, si tens la sort de tenir un altaveu on fas el que et doni la gana i no estàs subjecte a interessos corporatius, allà sí que coles uns articles que després vagin a mirar raro, però bé, és un equilibri que els crítics crec que vivim d'una manera constant, no? És el que a tu t'agrada fer o mirar i el que a tu toca parlar, que no sempre van junts. Creieu-me, jo era molt més feliç sense Netflix. Creieu-me, he vist més merda a Netflix que un escombri aire de Girona en tota la seva vida. És així. Bueno, jo la meva relació amb els mitjans sempre ha sigut amb mitjans locals i allà se'ls importava tres pitos, no escrivies. De fet, l'Isaki l'altre dia ho va explicar, la seva experiència al Diari de Girona, que algun dia fins i tot es va inventar una crítica d'un llibre que no existia i no se'n va entrar ningú. És que els diaris locals, directors dels diaris locals, espero que no hi hagi cap director del diari local, ningú llegeix el que el crític fa. És realment així, no? S'ho llegeixen quan arriba una carta al director protestant perquè t'has ficat amb l'església o amb alguna cosa d'aquestes, que després és quan salta l'alarma, no? Però si no, passen completament i tu pots defensar el cinema independent, el més radical, el més minoritari. A mi em va arribar una carta... I et sents la mar de bé. Em va arribar una carta d'una senyora que es queixava perquè havia explicat el final de La Passió de Cristo. Era spoiler. Molt bé. Si us sembla, podríem fer allò que fem d'obrir intervencions per si algú vol preguntar alguna cosa. Avui, a més, teniu quatre creadors. Tenim quatre veus. Aquí podeu preguntar. I aquest micro no té cable, per això el pugui passar i podeu preguntar alguna cosa. Qui s'anima, va? Jo. Hola, amb en Kelfo li vull dir, si té molt material i es podria muntar i fer altres pel·lícules, i com ara si fes un festival a Banyoles o el que sigui, ell podria participar i no sé, podria fer... Material tinc, quan hi hagi un festival i jo després pensaria en muntar-ho. Però recorda que ell també hem de muntar. 100 milions de persones, perquè... No, però ara quan Banyoles arribi a 100 milions d'habitants, després ho muntaré tot. Com? Quan Banyoles arribi a 100 milions d'habitants, després ho muntaré tot, tot el que tinc. Bueno, però ho pots fer sent independent amb pocs habitants, que dic jo. Sí, però així t'haurà més gent. Bueno, que ho tens de començar local i després s'estendeix. No? Sí, serà molt local, tots seran a Banyoles. Bueno, començar, però després s'expandeix després. O t'he d'anar fora perquè després el local de moment, ho vegi aquí. De moment no tinc pas intenció de muntar-lo. Ja he muntat això i... Molt bé. I tampoc tinc tantes coses, eh? Bueno, molt bé. Què més? Ho ha fet així. Sí, seria molt... Ja pujo, ja pujo. Així, en la gravació també se't sentirà. Hola, Berlín. Seria molt agosarat que dediquéssim una petita estona a parlar d'analfabetisme visual. És a dir, hi ha molt d'analfabetisme visual? Fins a quin punt? És agosarat fer aquest planteig? Home, n'hi ha, però no sé si més que abans, saps? No es tracta del més o el menys. Qui sempre és el de sempre, d'haver parlat abans, els mitjans... Sí. Jo, sincerament, del meu punt de vista, sí. És que sempre és igual, eh? Sí. Vull dir, és un que es munta la seva història. Vull dir, sempre tornarà aquest mercantilisme, vull dir, des d'allà la prehistòria fins a el que arribi, saps? S'implica en el sentit que... I n'hi ha, clar que n'hi ha, però vaja, hi ha analfabetisme de pintura, sí, sí. Ho dic perquè en aquest moment, com que estem tan i tan plens d'imatges, més que mai, intensament, és això, no? Caldria, per tant, parlar d'analfabetisme visual? Hi
Ja és una inflexió icònica, com mai havia hagut. Si un pensa com vivia algú d'aquesta església del segle X o XII de Porqueres, on no tenia un contacte amb cap icona, i de cop entrava a l'església i allà es troba el gran repertori iconogràfic, avui és el món absolutament inflexionat. Més de 25.000 estímuls diaris s'està rebent el servei, i amb el grau d'exposició a l'àmbit mediàtic és impressionant. Jo diria postalfabètic. Estem en una generació que va postalfabètica. El problema no està tant amb la icona, sinó amb l'associació al llenguatge, a la semàntica. És que la imatge té certes àncores amb el problema de la paraula, també. No? Doncs ens estem enfrontant a un repte postalfabètic com a generació. Són 6.000 anys només de cultura alfabètica, però avui dia tot és emoticon, tot és icona. Ara, com es relacionen aquestes icones i quines pautes crea? Probablement és un analfabetisme de tipus ortogràfic, audiovisualment parlant. És a dir, es parla del llenguatge i l'imatge des d'un punt de vista de llenguatge, però la imatge no es pot considerar un llenguatge. L'únic que és llenguatge és la paraula escrita. Hi ha un repertori signe infinit de l'A a la Z, hi ha aquesta finitud es pot incorporar en un repertori lèxic, el diccionari, les enciclopèdies, i després a sobre hi ha una gramàtica, una pauta que regula tot això. Això amb la imatge és inviable. És un món d'interrelacions i és polisemàntic. I per tant, també és complexa el sentit d'accedir a la icona, interpretar a tot el que interrelaciona. I bàsicament necessita un esguard i un temps molt més dilatat en l'observació que probablement inclús quan llegim. I sí, falten eines de decodificar les pautes. Jo, per exemple, m'interessa molt l'alegoria i com a tal treballo el simbolisme, el símbol. Però és molt complex detectar l'alegoria en un treball audiovisual. Inclús pel propi autor. Jo m'he trobat processos alegòrics que es manifesten i els descobreixo quan he fet 3 mesos que he fet l'edició. Llavors, imagina't tu, per un crític, que em descobreixi on tinc alegories amb el meu dispositiu audiovisual. És molt complex. A veure, quan dic alegories parlo de símbol. On està l'altre costat del símbol? És diàpolo, és lo diabòlic. Lo simbòlic uneix i lo diabòlic separa. Amb aquest xoc de la paraula interrelacionem moltes coses, però això hi és en la imatge, però és més subjacent. I així lo subjacent en la imatge demana una certa praxis de reconèixer els codis d'aquestes imatges. Llavors reconeixem les estructures convencionals. Per això hi ha tanta narrativa que contamina la imatge. L'altre dia parlaven, ells són postnarratius, el cine independent, en certa mesura. S'està distanciant de que la narració de la història contamini els components visuals. I jo mateix soc postnarratiu. M'interessa mostrar, però no narrar una història associada a la meva proposta audiovisual, sobretot d'icones. I, per tant, decodificar això necessita un context, i per això ho fa més complex. Decodificar una pel·lícula, entre cometes, d'entreteniment, està molt més familiaritzat al públic en l'aprenentatge de les pautes que regulen el dispositiu comunicatiu d'aquella pel·lícula. En canvi, amb la part artística és molt més complex, i llavors costa molt més accedir-hi a decodificar què està regulant aquesta gramàtica visual, on també hi ha moltíssimes faltes ortogràfiques. És el que deia el company de Grans. Un ho detecta quan algú està fora d'harmonia, però clar, és complexa. No hi ha tanta educació en aquest marc. Probablement en un àmbit molt universitari o molt d'especialització sí que mirem d'aprofundir en tot això. Però és un llenguatge sense ser-ho i hem d'aprendre com funcionen les articulacions d'aquestes pautes. Però també és complicadíssim, perquè clar, també això ara que parles podria ser un delir, saps? Una pel·lícula, vull dir, clar, no té per què tenir, no té per què tenir, pot tenir el símbol artístic per l'autor, però potser és un delir d'ell. I al final és... I en el fons és de codificar la vida, de codificar les imatges. O sigui, hi ha gent que pot consumir mil imatges,
completa basura i el Port Urbana més, i altres que les consumeixen cap problema. O ja no consumeix aquestes mil. Però això passa, vull dir, amb la premsa, vull dir que no li veig, perquè sigui imatge, una altra categorització. Això que deia, té més a veure amb el llenguatge, però les imatges són llenguatge. Vull dir, no veig... En alfabetització n'hi haurà sempre, ja et dic. Vull dir, també n'hi havia abans de la impremta i de... com la pintura, és com si tothom ara fóssim, ja estudiat i hem fet coses, però vaja, hi ha moltes coses que no les decodifiques segurament com les que tocaria. Molt bé. Doncs, si no hi ha res més, ho deixarem aquí. Moltes gràcies per venir. Vull aprofitar que avui és l'últim dia per agrair a l'Ajuntament, al Centre d'Estudis, a la Biblioteca, etc., que hagin muntat aquest cicle i que ens hagin donat l'oportunitat de portar gent interessant aquí a parlar. I em deixareu que ho personalitzi en l'Eva Martí com a persona que ha estat al peu del canó tots aquests dies perquè aquest cicle fos possible. Jo, francament, sense ella no ens n'hauríem pas sortit. I li agraeixo públicament. D'acord, doncs gràcies i veniu dijous a veure la propera projecció i la setmana que ve, dimarts i dijous, els últimes. Gràcies.